Avui finalment presentem l'oferta de les escoles bressol municipals de cares al curs vinent, el curs 2013-2014. Bé, ja sabeu que inicialment l'Ajuntament, des de l'IME, van fer una proposta per al curs vinent, que bàsicament el que pretenia era continuar mantenint l'oferta actual de les escoles bressol municipals, mantenir la plantilla actual i mantenir la qualitat i sobretot no carregar més l'aportació de les famílies per a aquest servei. Llavors tot això enteníem que passava per concentrar tota l'oferta de les places municipals en tres equipaments. Perquè aquest curs tenim un total de 100 places que no estan ocupades. Llavors aquesta inicialment era la proposta que plantejàvem des de l'Ajuntament per intentar optimitzar i mantenir el recurs de les escoles bressol. Bé, un cop vam compartir aquesta proposta amb els diferents agents, doncs les famílies van manifestar el seu desacord, sobretot i fonamentalment amb el fet de tancar d'aquests quatre equipaments municipals. I llavors, doncs, arrel d'aquest desacord o d'aquesta queixa sobre aquest punt, doncs, vam establir una taula de negociació per treballar aquest tema, no només amb les famílies o amb els representants de les famílies, sinó també, evidentment, amb l'equip de professionals de les escoles bressol. Això és el que hem estat fent durant pràcticament els últims 15 dies i llavors, doncs, bé, arrel d'aquesta taula de negociació amb les famílies, doncs, finalment dilluns a la tarda vam tancar un acord amb els representants de les famílies de les escoles bressol, un acord que està clar que el que pretén és mantenir la qualitat del servei, però també fer sostenible el sistema d'escoles bressol que tenim a la ciutat. I llavors, bàsicament, aquest acord, que és el que s'acaba traduint amb l'oferta de cares al curs vinent i que ja podeu trobar, doncs, a la pàgina web de l'IME, que també podeu veure a la comarca i podreu, doncs, bueno, la podeu tenir a mà, consisteix bàsicament en treballar per aconseguir unes propostes més àmplies i més atractives que permetin tenir en funcionament les quatre escoles bressol. Aquí el punt més important és poder garantir l'accés a l'educació en aquesta etapa 0-3 al major nombre possible d'infants, perquè sí que és veritat que tenim 400 places públiques d'escoles bressol i aquest curs només en tenim 217, unes quasi 300 d'ocupades. Per tant, ens tenim aquestes 102 places buides i, per tant, l'ideal o l'interessant seria que realment 400 famílies es beneficiessin d'aquestes places i d'aquesta educació de 0 a 3 anys. Com que la realitat ens indica en aquests moments que no hi ha suficient demanda per cobrir aquestes places, sí que vam establir també un llindar mínim de 225 places per poder mantenir en funcionament les quatre escoles bressol municipals. És a dir, hem establert aquest total de 225 places que, si hi ha 200 famílies que es matriculen, doncs continuaran oberts els quatre espais de les escoles bressol de cares al curs vinent. També hem incorporat millores de cares a les famílies en el sentit de que les quatre escoles bressol oferiran tots els grups que formen part de l'escola bressol, és a dir, P0, P1 i P2. També ampliarem l'oferta horària flexibilitzant les franges, és a dir, tindrem una franja horària només de matins, des de les 9 fins a les 12. Fins ara, tot i que hi havia algunes famílies que puntualment utilitzaven només aquesta franja horària, però havien de pagar tota la quota com si assistissin tot el dia, i ara incorporem una quota específica només per aquest horari. El que també incorporem a dintre de la quota, perquè no hi ha increment de quotes, és que s'incorpora l'hora del dematí. Hi haurà una hora d'acollida de 8:15 a 9:15, que aquesta hora queda incorporada a dintre de la mateixa quota, és a dir, no comportarà un increment de cost. S'oferirà també activitat d'escola bressol al mes de juliol. Fins ara les escoles bressol acabaven la seva activitat al mes de juny i, per tant, a l'estiu, en tot cas, les famílies que volien aquest servei, doncs era un servei d'estiu, no era un servei pròpiament d'escola bressol. Bé, llavors una mica tot això, l'objectiu de totes aquestes mesures, sobretot, és mantenir en funcionament els quatre equipaments i també, sobretot, escolaritzar al màxim els infants de l'etapa de 0-3. I també com a últim objectiu, evidentment, garantir els llocs de treball de l'equip de professionals que tenim en aquests moments.
bé, una mica totes aquestes mesures doncs, bueno, venen a reforçar i a donar valor al compromís que tenim des de l'Ajuntament amb l'educació i concretament amb les escoles bressol. Aquí només voldria afegir que en els últims 4 anys l'aportació que ha fet l'Ajuntament a les escoles bressol en concret s'ha doblat. És evident que hi ha hagut una disminució molt important de l'aportació que ha fet l'administració a aquest tipus de serveis que són públics i, per tant, tot el que ha deixat d'aportar l'administració doncs, fins ara ho ha assumit l'Ajuntament i també a partir de l'any passat doncs, hi va haver un increment de quotes que, per tant, les famílies també han hagut han col·laborat amb aquest sosteniment d'aquesta situació. Llavors, el nostre únic objectiu és continuar garantint aquesta etapa educativa, però evidentment fer-ho de forma sostenible i viable en el temps. El que no pot ser és que tinguem un nombre de places buides que les s'estan pagant i que no estiguin utilitzades. Si les escoles bressol estiguessin a ple funcionament i hi hagués totes les places ocupades, en cap moment des de l'Ajuntament plantejaríem ni el tancament ni la supressió de cap escola bressol. Tinguent en compte que el plantejament inicial, tot i poder prescindir d'un espai, no és disminuir el servei perquè totes les famílies que fan demanda s'atenen i tenen la plaça pública que necessiten. El que hem posat a sobre la taula és, de moment, fer conjuntament doncs, tota una tasca de difusió. Ja veureu a la comarca, doncs, bueno, hi ha tot un tema, a més a través de ràdio també i de televisió, es farà tota una difusió perquè les famílies puguin conèixer quina és aquesta oferta. El període de preinscripcions comença el 6 de maig, que per tant des d'ahir fins al 6 de maig hi ha temps suficient per fer arribar a les famílies tota la informació necessària o relativa a quines són les condicions de les escoles bressol municipals de cara al curs vinent. I llavors, un cop tinguem el període de matriculació tancat, és a dir, això serà després del 14 de juny, serà quan ens assentarem amb aquesta taula mixta que ja s'ha acordat que continuarà treballant a partir d'aquest moment per analitzar realment quina ha estat la demanda real, quines són les dades de matriculació que tenim i a partir d'aquí doncs, analitzar si no arribem a aquests 225, a veure quina és la situació i com podem treballar tot aquest tema. Primer haurem d'esperar el període de preinscripció, però després no analitzarem res encara, perquè sí que és veritat que si seguim una mica les tendències dels últims anys, entre el període de preinscripció i el període de matriculació hi ha una desviació de dades, eh? És a dir, no es preinscriu tothom, no es matricula tothom que s'ha preinscrit i per tant hem d'esperar realment a tenir les dades de la matrícula per saber realment quines són les necessitats i les demandes de cares al curs vinent. Això serà a partir del 14 de juny i llavors doncs, bueno, tenim fins a finals de juny per acabar de decidir realment com queda estructurat i com queda organitzat el servei d'escoles bressol municipals de cares al curs vinent. A nivell de les escoles municipals, clar, si tenim un total d'aproximadament 300 places, les 400 és perquè incorporem les places de l'escola bressol de Sant Roc, que en el fons també són places públiques, i llavors estem parlant de places d'escola bressol públiques. Eh? Si només ens assenyim a les places de les escoles bressol municipals, són 298, per tant, aquest curs doncs, tenim ocupació 217-218, eh? Perquè això ha anat variant al llarg del curs perquè hem anat tinguent altes i baixes. És molt complicat analitzar aquesta situació perquè, esclar, hi ha moltes variables que influeixen. Eh? Sí que és veritat que hi ha hagut un increment de quotes respecte al curs passat, que segurament això ha fet o ha influït a famílies a l'hora de prendre la decisió d'accedir o de sol·licitar aquest servei. També hi ha una situació que és veritat que a l'inici de curs teníem una matrícula que estava al voltant dels 230 infants i que des del setembre fins ara doncs, hi ha hagut una pèrdua del voltant de 15 matrícules. Això vol dir que les famílies en un moment determinat tenen una situació, per tant compten amb uns ingressos i fan una previsió de recurs o de servei, però que en un moment determinat doncs, o es queden sense feina, la seva situació canvia i llavors evidentment això també fa replantejar la seva necessitat o la seva possibilitat d'utilitzar aquest recurs.